Hola a tots i a totes. Bé, ja tenim un nou curs aquí. Ja fa 2 setmanes que ha començat el curs escolar. I al principi la veritat és que ningú sabia com començaríem l'escola. Hi havia molta incertesa. I és justament de la incertesa que avui us vull parlar. Just abans de començar l'escola teníem els pares, jo m'incloc, molt preocupats perquè no arribava informació de l'escola fins a últim moment, ens anava arribant a comptagotes, no? I molt clar no teníem les mesures. I per altre costat teníem el professorat també molt angoixat perquè no sabien com arribarien els nens d'afectats amb tot el que havien passat, com els rebrien i si serien capaços de complir les mesures que els hi proposaven des de l'escola. Tot això sabent que no podien controlar la situació. Bé, doncs, dir-vos que la incertesa ens acompanya sempre. Ara hi ha hagut una pandèmia, però hi ha situacions a la vida que ens acompanya una incertesa constant, com per exemple pugui ser un accident o el dol per la mort d'una persona propera o una ruptura sentimental, que són situacions que ens esgarren els plans, no? I que ens posen en una situació d'inseguretat durant un temps. No? Però hi ha situacions també inclús més senzilles i més habituals del dia a dia, com per exemple anul·lar una excursió del cap de setmana o que per un imprevist s'anul·lin els plans del dia, no? Clar, tenim aquest afany de voler controlar-ho tot i de voler planificar-ho tot, que de sobte ens angoixem quan se'ns trenquen els plans, no? Davant d'aquesta incertesa, que no ens agrada i el que fem és ignorar-la, no? O mirar cap a un altre costat. Quan trobem una situació que no controlem, doncs busquem una altra situació que sí que puguem controlar perquè ens fa sentir bé. El que ha fet la pandèmia ha sigut fer la incertesa més visible, no? Posar-la davant i dir no la podeu ignorar, aquí està, i ens dona l'oportunitat d'aprendre a conviure amb ella, no? Ens dona l'oportunitat d'observar com gestionem la nostra frustració, com canalitzem la nostra angoixa, no ho sé, situacions com per treballar tot això i per observar-ho, el situar-se al on som ara, en quin moment ens trobem, com ens sentim, ens ajuda a definir, no? com ens estem movent amb aquesta incertesa i ens ajuda a estar més tranquils, no? I a portar-ho millor. Amb el tema escolar, doncs, evidentment que no podem estar 100% segurs i garantir al 100% que no hi hagi contagis, però ni a l'escola, ni a casa, ni al carrer, ni al supermercat. Però no se m'acut un lloc millor que l'escola perquè els nens aprenguin juntament amb els seus companys i amics i acompanyats del professorat i altres professionals externs, aprendre com aplicar les mesures per evitar el contagi de la Covid, aprendre a posar nom als sentiments que els hi ha provocat aquesta situació de pandèmia, compartir-ho amb els companys i, com no, aprendre a conviure amb aquesta incertesa, amb aquestes proves i amb aquests reptes que ens posa la vida, no? De trencament de planificació i haver d'afrontar aquestes situacions. Us demanaria que confiem en l'escola, que l'escola és un organisme que ha volgut sempre tenir cura i tindrà cura dels nostres infants i que a l'escola podran trobar els nens la seva normalitat i aprendran a viure amb aquesta incertesa. Res més, moltes gràcies i com sempre, sigueu feliços!